L'equip FCA Competició, que impulsa la Federació Catalana d'Automobilisme per promoure joves pilots de ral·lis, ha fet aquesta setmana una jornada de formació a Ullastrell. El lloc escollit va ser un recorregut de 5 quilòmetres del conegut tram del Suro. Els més de 30 pilots que s'hi van donar cita van conèixer de primera mà el funcionament de l'equip i van poder fer una prova dinàmica amb el Suzuki Swift Sport amb les especificacions de la Copa 2012, que participa aquest any al Campionat d'Espanya de ral·lis. L'equip FCA Competició neix amb la voluntat d'ajudar i promoure els pilots de menys de 23 anys perquè en un futur no gaire llunyà puguin aconseguir els seus objectius dins del món de l'esport de l'automòbil. Des de la federació l'objectiu és clar. Bé, doncs avui aprofitem aquesta jornada. És la primera vegada que l'equip Federació Catalana d'Automobilisme Competició dona l'oportunitat als pilots joves que tenim corrent a les diferents disciplines de ratllis del nostre país a poder provar el cotxe de l'equip. És una jornada que està pensada per explicar una miqueta i deixar clar el que és l'il·lusionant projecte que hem arrencat des de la federació i per donar-los l'oportunitat que vegin el que és realment el cotxe amb el qual poden tindre l'oportunitat de competir. Des d'aquí volem agrair sobretot les ajudes que hem rebut tant de la UFEC, de la Unió de Federacions Esportives Catalanes, de la Secretaria General de l'Esport, de TV3 i el canal Esport 3, així com de tots el suport tècnic que tenim, sigui de Fabulor, d'NDL Racing, que és l'equip que fa el manteniment del cotxe, o de MacPress, entre d'altres. El primer pilot que ha tingut l'oportunitat de provar el vehicle en curs ha estat Àlex Teixidor. El jove pilot va participar a finals de maig al Rally Cantàbria Infinita. Un cotxe molt divertit, falta una mica de potència, ens ho vam passar molt bé. Va ser un rally difícil, perquè el Rally Cantàbria sempre és difícil, però bueno, al final ens ho vam passar molt bé, llàstima de l'accident, però si haguéssim pogut seguir corrent un dels millors ratllis de la meva vida, perquè el cotxe anava molt bé. Jo el màxim que havia corregut havia sigut amb el Suzuki anterior i aquest en prestacions, potència potser és igual, però amb estabilitat és molt millor i m'ho estava passant molt bé. Si haguéssim pogut acabar el ratll, un 10. Però bueno, vam tenir un susto, pot passar sempre, ens va fer un aquaplaning, no vam poder fer res, però bueno, ens ho vam passar molt bé i la federació perfecta, tothom es va portar molt bé, tot molt ben organitzat. Tots els pilots agraeixen l'oportunitat que els dona la federació. Eduard Puig es va posar al volant del Swift a Orense. Per ell, l'experiència va ser molt important. Jo vaig disputar el Rally d'Orense, és un rally molt dur. Vam tenir inclemències del temps fortes, boira, pluja, mai havíem corregut en aquestes condicions. El cotxe és molt divertit, té unes suspensions increïbles, el pas per curva és genial, li falta una mica de potència i és un bon projecte per als joves que puguin aspirar més i sortir d'aquí i donar gràcies a la federació. L'equip FCA, però, no corre només als certàmens estatals. Al Campionat Català de Ral·lis sempre hi ha un representant. Un d'ells va ser Álvaro Jiménez, que va córrer amb el Suzuki al Rally d'Osona. Em vam donar l'oportunitat de fer Rally d'Osona amb el Suzuki, amb el projecte de la federació i bueno, vaig estar molt content que em donessin l'oportunitat. I bueno, és un cotxe de sèrie, amb barres i bons amortidors i té un xassis molt bo, es porta superbé dins de tram, és molt noble el cotxe i bueno, vam complir l'objectiu que era millorar les segones passades i portar el cotxe sencer a final del ratll. A la cita d'Ullastrell també s'hi van aplegar habituals del volant RAC, com Miquel Prat, que va conduir el cotxe de l'equip FCA Competició al Rally Ries Baixes. Doncs nosaltres vam portar el Suzuki de la federació al Ries Baixes i vam tenir una molt bona oportunitat. Jo trobo que aquesta oportunitat que dona la federació està molt bé per als joves pilots que veus una mica el que hi ha fora de Catalunya, trams a fora i veus el que és un nacional. I molt contents, ens va anar molt bé, va ser un rally molt més llarg del que estem acostumats a córrer aquí. Una de les diferències que vam trobar és això, estàs moltes més hores dintre el cotxe, són 2 dies. El cotxe molt bé, és un cotxe molt equilibrat, amortiguadors, frenos, rodes, és molt diferent el que estic acostumat jo a volant RAC i ens ho vam passar molt bé, va ser una molt bona oportunitat i molt agraïts.
No tots els participants per a la jornada de formació havien provat el cotxe. Tots es mostraven molt satisfets per la iniciativa i la voluntat de la Federació de promoure joves valors de l'automobilisme català. Bueno, és una gran oportunitat per als que no podem tenir aquests recursos, no? I pues, ha sigut una experiència més. Està molt bé que t'ofereixin aquesta oportunitat, que te donin aquesta oportunitat. Home, és diferent, que passar d'un cotxe a un altre és complicat, el test està bé perquè si compares cotxes i sempre és algú més. El cotxe, en veritat, molt bé, perquè era el primer cop que agafava slicks i m'esperava això, que el cotxe reaccionava, s'aguantava, tot molt bé el cotxe. Jo trobo que sí, és una gran oportunitat pels joves que estem en els ratllis i espero que funcioni i l'any que ve i l'altre i els que facin falta, perquè és una gran oportunitat. Des de la Federació es treballa constantment en la promoció de l'automobilisme. Per aquest motiu, la creació d'aquesta estructura que permet la formació integral dels esportistes i que els ha d'ajudar a aconseguir els seus objectius i assolir les màximes fites possibles dins de l'automobilisme.